I entrem a la segona part del programa on parlarem d'esports, concretament de tennis, perquè hi ha una jove tenista de l'Ampolla, bueno, més que jove, és una xiquita de 10 anys, que ha guanyat el màster del circuit provincial de Castelló, també el del circuit Albert Muntanyès, disputat al Club de Tenis Tortosa, i ha estat premiada amb una setmana d'entrenament a l'Acadèmia Juan Carlos Ferrero d'Alacant, a l'agost. Un palmarès, la veritat és que és espectacular, que ens explicarà ella, la protagonista, que és Anna Serral. Anna, bon dia, com estàs? Bon dia. Primer, volíem donar-te la enhorabona per tot això que hem comentat que has aconseguit, Déu-n'hi-do. Com te sents després quan dius, doncs mira, he guanyat això, he guanyat el màster de l'Albert Muntanyès, del provincial de Castelló... Com ho vius tot això, tu? Pues molt il·lusionada perquè és un any, la primera vegada que faig això, perquè només porto un any, i al final és molt d'esforç. Clar, és que d'entrada sembla, pues s'ha guanyat tot això, però és que era la primera temporada que anaves a competir. Sí. I això, tu vas dir, sí, me veig capaç. Quan t'ho van comentar els entrenadors, com ho vas afrontar, això, Anna? Pues jo no m'ho esperava que em diguessin això, perquè jo des de petita ne feia, però feia gimnàsia rítmica i les dues coses no les podia fer, i llavors m'ho vaig deixar, però quan me vaig fer més gran, fins l'any passat, preferia més el tenis i m'ho vaig deixar i vaig tornar, però no ne sabia tant, llavors jo no m'ho esperava. Així, tu vas començar en la rítmica. Sí. I el tenis a la vegada? Sí. I vas haver de triar, sí. No? Comentes, i vas deixar el tenis, vas tirar per la rítmica i després vas veure que el teu era el tenis. Sí. I com vas sentir de dir, pues mira, a mi el que m'agrada realment és jugar al tenis, a rítmica, pues també, però no m'ompli tant? És que és una diferència perquè la rítmica és molt d'esforç, perquè al final és 1 minut i mig, que si falles ja no ho pots solucionar. Però el tenis, si perds un punt, pots recuperar l'altre, és més temps... També és més temps, també comporta major esforç a nivell resistència per aguantar el partit, no? Sí. Anem a conèixer una miqueta més aquesta història teua, perquè realment quan portes jugant al tenis, no competint, que sabem que l'any passat va ser el primer, jugant, des de quin any? Jugant, jo, des de que vaig començar l'octubre del 2023, i des d'allà ja m'han ficat a jugar. O sigui que ja des de llavors vam veure que tenies possibilitats de jugar bé al tenis. I t'agradava l'esport abans a casa? Lo veies d'algú que ne fes també? Sí, perquè ma mare era tenista però és entrenadora i com llavors jo sempre des de petita anava amb la raqueta a la mà. Ah, d'aquí ve també una mica, l'afició al tenis. Sí. Quantes raquetes tens, Anna? Jo ne porto 3. I això com va, Anna? Tries tu abans de començar la que vols, la vas canviant, o la que comences acabes, el partit? Depèn, si petes cordes pues utilitzo la segona, però si no petes jo sempre vaig en la primera, que és la més còmoda. Pesa menys o t'has adaptat tu? Totes són iguals. I això de petar cordes passa sovint, Anna? No. Ah. Això és que deus pegar una raqueta. No, depèn de si la pilota va molt forta. Perquè tu les teves competicions han sigut en gent de la teua edat? Sí. Bueno, però també en 10 anys ja se té força, O un any més gran. O un any més gran. Aquí ja se nota també. Quina ha sigut la victòria que tu has dit? Mira, esta la vaig disfrutar, la vaig gaudir un munt. La final del màster del circuit provincial de Castelló, perquè allí m'ho jugava tot. Si guanyava el circuit. Si el perdia ja no, perquè ella me superava per 80 punts, però la que guanyava tenia 400 punts i la que perdia 300. Llavors si guanyava, la guanyava per 20 punts i allí m'ho jugava tot. I vas anar a tope? Sí. Quina pressió, no? Molta. I després quan una acaba... I veu que ha guanyat. Què tal, Anna? És un alivi. T'ho treus tot. Això és el que et dona també l'esport, com el tenis, esta tensió del moment, però després esta satisfacció, no? Sí. Això és el que més t'atrau del tenis o què és el que més t'agrada de jugar a tenis? Pues com jo sóc bastant gran per la meva edat, tinc bastanta força i fer els punts directes és el millor.
Perquè aquí és on tu pots demostrar tota la força que tu tens, no? Sí. I t'han premiat per anar-te'n a la Gosa a Alacant. Sí. Com ha sigut això? Pues és superguai perquè hi ha tècnics molt bons, has de tindre un bon tècnic per anar allà, i jo pues, no m'ho imaginava. I això ha sigut arran d'este premi del circuit de Castelló, no? Sí. Que vas anar i et van donar el premi. Explica'm com va ser tot això de rebre un premi, anant a estar a Castelló. Pues vaig anar a una gala i allà a la gala te donaven els premis, que també te donaven un val de diners per gastar-te o en roba o això, i també als primers els hi donaven això. I pues, allà sortir a l'escenari davant de tothom era... Bueno, però mira un partit també, que també te mira molta gent. Mentre... Sí, a la pista central me va tocar. Sí, no? Així que, bueno, el que és la temuestra una mica escènica era fora del que és l'esport, però, bueno, ja has viscut diversos partits en què la gent està pendent del que fas, no? Allí només era recollir un premi. Sí. I aniràs, no? Claro. I tot sola no ho crec. No, compartiré habitació amb unes amigues meves de Benicarló que també van guanyar el circuit, però d'una altra categoria. O sigui que ja tens gent dins del món de l'esport fora de lo que és la teua zona. Sí. Jo t'anava a dir que igual vas acompanyada del papa i la mama. No, ells me porten allà i jo me quedo allí una setmana i després me venen a recollir. Déu-n'hi-do, així que és com estar interina allí al Juan Carlos Ferrero. Sí. I ja t'han dit en què serà tot això, si hi haurà entrenaments, hi haurà partit, perquè a l'agost, a més, en tota la calor, fill meu. Jo crec que no m'ho han dit, però jo, pels vídeos que he vist i això, jo crec que són molts entrenaments, físic, tot. En què consisteix un entrenament? Quan tu, no sé, quants dies vas a la setmana? 4. 4. Tots els dies són iguals, entrenament? Sí, más o menos sí. I en què consisteix això, Anna? Pues, normalment en intentar controlar la bola, perquè si tu li vols pegar fora i no saps com funciona el tennis, pues te se'n pot anar, tens que saber bé la tècnica, millorar-la. I un entrenament seria, tu arribes, quins són els passos que seguiu? Primer arribes i com jo ho faig en grup, pues primer piloteges en ells per calentar, per practicar, i després ja comencen en carros de lo que sigui. Cada dia és diferent d'això. I tu disfrutes també dels entrenos? Sí. Dic, igual només s'entrena per a després viure-ho millor a un partit ja on vos jugueu alguna posició o algun trofeu o el que sigui, no? No, disfrutes perquè allí també tens amigues, a mi me cauen molt els entrenadors. És important la figura de l'entrenador, Anna? Tu veus que portar-te ben ells, entendre-us, és algo que t'ajuda després a seguir? Sí. Sí. I ara que no mos senten massa, què tal? Els 3 ne tens? Sí. Què tal en ells? Bé, molt bé. Estàs contenta? T'ensenyen un munt? Sí, bastant. Què és lo que més te costava i dius, mira, això ja ho tinc dominat, ja ho he après? Sobretot lo saque. Lo saque és molt... Bueno, clar, és que és complicat, sí. I com s'ha de fer un bon saque? Pues intentar que la bola vagi ràpida, però que t'entre el quadre. Perquè si la tires curta, pues, si aquella és bastant bona, te pot tirar una dreta o un revés fort i llavors ja allí ja no saps què fer. Clar, és a dir, no és només tocar la pilota, sinó que sembla que has de tindre un control tot el rato del teu i de la persona que tens davant. Sí. És a dir, les característiques del rival també influeixen molt al tennis, no? Perquè m'estàs contant, Anna? Sí. Quina ha sigut la rival més dura que has tingut? La del màster. Sí, no? Era una altra noia? Sí. D'on? De Villarreal. Però bueno, al final, mira, va guanyar Anna Serrano. Sí. A part del tennis, Anna, quines altres aficions tens que t'agradiguin? No sé si dediques tantes hores a alguna altra cosa que no sigui el tennis, perquè la veritat és que t'ocupa 4 dies a la setmana, és molt. No tinc cap hobby així. El que passa que com ma mare fa extraescolars, pues,
els dies que jo no vaig al tenis la intento jugar perquè té molts de crios. Molt bé. Així t'agraden els xiquets? Sí, Però un ratet. sí, sí. Un ratet. Sí, no? I dins del col·le, quina és l'assignatura o allò que més t'agrada fer? Matemàtiques. Ah, sí? Sí. Ostres, doncs és de les complicades, eh? Entre els tenis i les matemàtiques, en què mos quedem? No tenis. Menos números, bueno, has d'estar també pendent d'un munt de Sí. coses i també d'un munt de circumstàncies, però de cara a un partit important, Anna, què és el més important per a tu? És estar tranquil·la, estar segura de que has entrenat, haver esmorzat bé, no ho sé. Sobretot no tindre nervis perquè els nervis te fan no pensar tant perquè estàs molt nerviosa. Sobretot entrar tranquil·la per a que la contrincant vegi que tu estàs jugant bé i que no estàs nerviosa i que no s'acomodi que serà un partit dur. I això com se fa? Pues sabent que podem guanyar sigue com sigue, si sigue bona, sigue dolenta, perquè ella pot tindre un mal dia. O sigui, tenint molta seguretat. Sí, I tu la tens, eh? una mica sí. En el poc temps que portes, perquè en realitat començar l'octubre del 23, estem al febrer del 25, no és molt de temps, però clar, tens molta seguretat, eh? Sí. Això és que jugues molt bé al tenis, Anna. Pues, Anna Serral, un plaer que hagués estat aquí en Natos, que ens hagués contat la teua vida dins del tenis, que el poc temps que fa, que jugues, Déu-n'hi-do, tot el que has aconseguit, i això és només el principi, eh? Esperem parlar-te més a sovint de coses que vagis aconseguint i d'una carrera dins del tenis ben llarga. Sí. Moltes gràcies, Anna, que vagi molt bé. A vosaltres.